Bé, bona tarda a totes i a tots, gràcies per ser-hi. Pels que no ens coneixeu, Justícia de Pau és una entitat cristiana catalana que té 50 anys ja d'història, d'experiència en la defensa dels drets humans i els drets de les persones. Des de sempre ens hem preocupat per temàtiques molt diverses i una d'elles ha estat i són les migracions, no? Refugiades per nosaltres és un projecte que s'ha marcat en dos àmbits de treball molt importants per la casa, com són les migracions, que us deia, i també els joves, no? I creiem que és important fer l'acte, té molt sentit fer-lo en aquestes dates també, no? Sabem que d'aquí poc serà el Dia Mundial de les Persones Refugiades, però Espanya segueix sent un país incomplidor, segueix sent un estat membre de la Unió Europea que no compleix amb les quotes d'acollida de persones refugiades. Tot i l'emergència humanitària que hi ha al Mediterrani, que encara hi ha, que està ben des de fa 3 anys, l'acollida espanyola no ha arribat ni al 20% de la quota que es va prometre ja fa més de 2-3 anys. No? L'estat espanyol sembla que s'estigui preocupant més per la criminalització de l'ajuda humanitària en casos com el de la Elena Moreno, o l'entitat de Badalona, avui tenim una escola de Badalona proactiva Open Arms, que no pas en ajudar i en donar una digna acollida a aquestes persones refugiades. Per sort, una gran part de la nostra societat ha reivindicat una acollida més digna i solidària i volíem que aquesta fos, per nosaltres era important, que fos una realitat que arribés a les aules i així hem intentat transmetre-ho als joves durant aquest projecte. Pels que no coneixeu aquest projecte, permeteu-me que us expliquem molt breument com hem arribat fins al dia d'avui. Refugiades és un projecte d'aprenentatge i servei que va néixer ja fa uns mesos quan els companys de la Bretxa, amb els que hem treballat en molts altres projectes, ens van dir que teníem una proposta. Teníem una proposta de treballar la temàtica del refugi amb joves, mitjançant la comunicació audiovisual. De seguida vam dir que sí, perquè vam veure que era un projecte que era molt xulo, que ens quadrava molt amb aquesta línia que volíem impulsar, no? de formació a les aules. Va sorgir una primera proposta i vam fer un enviament a diferents escoles i d'aquest primer enviament, doncs, les profes i professores de les escoles de l'Institut de Resiona, de Mare de Déu dels Àngels i Nazaret, doncs, ens van contestar dient que estan interessats, no?, en participar-hi. Davant la situació actual, que ja ha comentat l'Anna abans, vam veure molt positiu que un projecte que formés els joves en migracions i refugi i que també es formés en tècniques audiovisuals per acabar explicant amb documentals allò que havien après en les seves formacions. I no només això, sinó que creia molt important que l'alumnat pogués conèixer de primera mà la història d'algunes d'aquestes persones que actualment han arribat a Catalunya buscant refugi. A l'Institut de Barcelona vam entrar dins de l'horari lectiu i algunes de les formacions hem pogut arribar a més de 30 joves del centre. I en el cas de Mare de Déu dels Àngels i Nazaret, el projecte es va dur a terme en hores extraescolars. Jo crec que ens podem sentir tots i totes molt orgullosos del resultat d'aquests documentals que avui presenten els mateixos, perquè és des de la seva mirada que ens expliquen aquest fenomen tan complex que són les migracions. Que sapigueu que aquests curtmetratges també són el punt de partida pel projecte Refugiades de cara al curs vinent. O sigui que no només ens quedem aquí, sinó que això continua. Comentar-vos que aquests 8 documentals són fruit de la feina de la trentena de joves que avui ens acompanyen, que ells han elaborat l'storyboard, el guió, han pensat la fotografia, han fet les gravacions, preparat les entrevistes i moltes altres coses que ara em deixo, no? També és important dir que no sempre ha sigut fàcil. I el temps sempre corre contra nostre. També era difícil perquè les persones que ens han ofert el seu testimoni doncs, no sempre tenien el màxim de disponibilitat horària, òbviament, com ens passen a nosaltres mateixos, que moltes d'elles tampoc dominaven la llengua, això a vegades podia suposar un hàndicap, que també a vegades els hem hagut de demanar que expliquessin la seva història, però des de punts de vista diferents. Per què us dic això? Perquè veureu que hi ha 5 persones que han participat en aquest projecte en el seu testimoni, però hi ha 8 documentals. Això implica que algunes de les històries es repeteixen. No les imatges, perquè els joves ja han fet el possible per no preguntar el mateix i no gravar de la mateixa manera, però sí que veureu que algun testimoni sí que repeteix. No? I per últim, abans de continuar amb l'acte, doncs, volem donar les gràcies a totes aquelles persones que heu fet possible aquest projecte.
a totes aquelles persones que han accedit a explicar la seva història i compartir-les amb els joves i amb nosaltres, perquè sabem que no ha sigut fàcil. Gràcies als professors i a les professores que des del primer moment vau creure en aquest projecte i us va llançar de cap a la piscina sense saber quanta aigua hi havia. Crec que podem estar molt contents del resultat. Gràcies als companys de la Bretxa per tota la feinada d'edició dels documentals. A l'Agència Catalana de Cooperació, la Carme Gual, que ens acompanya avui, per haver apostat per aquest projecte i ajudar-nos a financiar una part. I sobretot, gràcies a vosaltres, els protagonistes d'aquest projecte, els nois i les noies que us heu implicat en el projecte de Refugiades, dedicant-hi molt de temps i molt d'esforç. Gràcies per ajudar-nos a donar a conèixer tantes històries silenciades.